El Badalona d'Albert Cámara viatjava a Llagostera amb l'objectiu de sumar un nou triomf, aquest cop a la Copa del Rei. Els escapulats es retrobaven amb moltes cares conegudes, entre elles la de Marc Serramitja, que l'any passat va deixar grans sensacions al centenari. Els dos conjunts han sortit a buscar el gol des del primer minut. Els locals s'acostaven perillosament a l'àrea d'Àlex Sánchez amb diverses pilotes penjades. El Badalona, per la seva part, tenia la rèplica a les botes de Sergio Cortés, qui obligava a Moragón a intervenir. La lluita i el desgast al mig del camp eren increïbles. Estirar el campo, hacerlo grande. Davant l'atenta mirada de càmera, els visitants no aconseguien trencar la defensa del Llagostera. A l'àrea contrària, Àlex Sánchez refusava un xut molt perillós de Nico al minut 17 de partit i treia sota pals una falta llançada per Pitu. L'intercanvi de cops es va mantenir fins al final de la primera part. Els jugadors enfilaven camí de vestidors sent conscients que el partit es resoldria per petits detalls. La segona part va començar amb un Badalona amb necessitat de canvis. Degut a les dimensions del camp, els escapulats no aconseguien desenvolupar el seu joc combinatiu i Albert Cámara va donar entrada a Xavi Muñoz, Robert i Gabri. L'entrada de jugadors de refresc no va sorgir a efecte i Nico va posar per davant a Llagostera després d'un error defensiu en cadena del Badalona. Els escapulats van reclamar unes mans prèvies al gol, però l'àrbitre no va xiular res. Tercer canvi del Badalona amb el número 8, Gabri. Els d'Oriol Alsina van poder sentenciar una falta indirecta dins de l'àrea, però no van estar encertats. El tècnic local es desesperava a la banda. Després del gol, el Badalona es va mostrar inoperant en atac i va cedir davant la pressió al mig del camp del Llagostera. El conjunt visitant veia com el somni de la Copa del Rei s'esvaïa. La frustració dels escapulats es va fer palesa al túnel de vestidors, on Xavi Muñoz va ser expulsat. Albert Cámara i Oriol Alsina analitzaven així el duel. Albert, fas un resum una miqueta del partit, abans de tot? Home, a veure, jo crec que per l'espectador sí que és un partit a nivell d'intensitat i a nivell de voluntat de jugadors molt bo. Jo crec que tant per una part com per l'altra el desgast físic ha sigut bastant gran. A nivell de joc, doncs la veritat és que no ha estat un partit molt vistós, però bueno, és un camp que es dona una miqueta, un camp amb dimensions reduïdes. La proposta del rival és intentar jugar, però a la que no poden és un joc directe i bueno, jo crec que el partit s'ha decidit per un detall. Hem estat tots dos a prop, ocasions hem tingut tots dos i bueno, els detalls a vegades el que fa que el marcador es decanti per una banda per l'altra i així ho sigut. A nivell ofensiu, com valores una mica el que ha fet el Badalona? Ha tingut aquella primera en Sergi Pérez, però ha costat molt, no, arribar? Ha costat molt perquè nosaltres el que portem treballant no és aquest joc. Nosaltres tenim treballat una altra manera de jugar, el que passa és que tens que adaptar al camp, tens que adaptar una mica al rival, també apreten molt a dalt, les distàncies són curtes i acabes tenint que golpejar a l'ànim, no és el nostre joc. Nosaltres des del principi estem intentant proposar una mica més de joc i avui ha sigut complicat. A més, ja dic que és un rival, estem parlant de Llagostera, no estem parlant de qualsevol altre rival i ha sigut complicat i el resultat. L'àrbitre ha protestat moltes jugades, ha queixat. Què et sembla? Com valores la seva actuació? Jo crec que, a mi no em tocaria valorar-lo perquè
parlar dels servits, jo crec que o intentar valorar-los des de dintre és equivocar-te, perquè no t'ajuden en res. Jo crec que l'àrbit és una persona que es pot equivocar, avui crec que s'ha equivocat i molt, però bueno, per mostrar només que el que es vegi al gol d'ells té precedit de dues mans. El que passa que, bueno, ja et dic, jo crec que protestar és xocar contra una paret, el que tenim que fer és intentar mostrar les nostres senyes d'identitat on anem, jugar a futbol, no protestar i dedicar-nos a això, a jugar a futbol, que és el nostre. Com estava el vestit després d'aquesta eliminació? Doncs estava entre emprenyat i indignat per la situació que s'ha provocat. A més, ja et dic, comencem a perdent efectius. Per dissabte ens han expulsat el Xavi Muñoz a l'acabar el partit i estaven indignats. El que passa que ja et dic que això del futbol demà ja comença la preparació del partit per dissabte, tenim un partit ja aquí a la vora del costat i el que tenim que fer és dedicar-nos a jugar a futbol. Nosaltres ni podem arbitrar, ni rearbitrar, ni canviar el resultat. El resultat és el que hi és i nosaltres ens tenim que mentalitzar ràpidament que els equips que volen fer coses són els que ràpidament s'aixequen i estan un altre cop al peu del canó. Una cosa més? Bueno, Oriol, se supera la primera eliminatòria, quin balanç fas? Primera victòria oficial de la temporada? Bé, el partit molt treballat, un partit que tant un equip com l'altre ho han donat tot, del minut 1 al minut 90. Crec que nosaltres ells han tingut una ocasió de gol que ha fet molt bé el Moragon, a part d'aquesta ocasió la primera part, que no en tingut cap més. Nosaltres hem arribat alguna altra vegada, no? La primera part hem tingut una jugada molt clara, hem fet un pal i alguna altra vegada hem caigut allà amb boles de segona jugada. Crec que és un partit molt treballat davant d'un gran equip, sobretot d'una gran plantilla. És un equip al Badalona que per mi té molt de nivell en aquesta categoria, perquè té molts jugadors. Per mi és una de les 3 o 4 millors plantilles que hi ha. A part tenen un entrenador que sap el que vol, els jugadors també saben el que vol ell, que potser no té experiència de nou, però passa sobradíssim d'experiència com a jugador a segona B, i que crec que n'ha acertat de ple ficant en aquest home aquí. Crec que el Badalona, per mi, tenia jugadors que l'any passat. Estava una mica subestimat, no? Potser aquell de Badalona en general. La Lliga va demostrar que va començar molt bé contra un favorit i la gent pensava que la petita desbandada de jugadors seria un equip que es desplomaria, però ha demostrat que té moltíssim nivell. S'han quedat 6 jugadors titulars, a part han vingut 6 o 7 jugadors que molts han jugat a segona A i altres que són amb màxima experiència a segona B, o sigui, la veritat és que molt bé. Però bueno, pensant en la Llagostera, crec que hem jugat un extraordinari partit, amb un ritme potser superior a la Badalona perquè no hem deixat jugar, amb molt de joc aeri, però els jugadors han estat fantàstics, han treballat moltíssim i al final ens hem portat el partit, crec que ha sigut just. En Pi de lateral, avui un partit ja oficial, serà una dinàmica que... Sí, és una bona alternativa en el lateral esquerre, sobretot a casa, és un jugador que va molt bé per alt, és intel·ligent i té un bon desplaçament amb l'esquerra, té molta sortida de pilota, etc. O sigui, és un jugador recompartit, no? La veritat és que en Pi i tots els jugadors que han jugat avui, els que van jugar l'altre dia, o alguns que no han jugat avui ni l'altre dia, ho estan donant tot des que van començar a entrenar i a veure si podem acoplar a l'equip al màxim de bé possible i a veure si podem començar amb una victòria amb el Lligano a la Lliga, que ens aniria molt i molt bé, perquè no vull històries de l'any passat. El partit de dimecres, dissabte, tornarà el dimecres, pot afectar l'equip que el partit o ja això, no? Aquest any... Bueno, jo la veritat és que animo la gent a venir aquí, o sigui, ha quedat claríssim que el partit bo d'avui ha sigut el que avui hi ha hagut ara, no el que hi haurà. Qui juga després? Barça. Bé, sí. Aquests sempre juguen. Vale, doncs crec que no hi ha punt de comparació. Aquí és un futbol de poble, hi ha un Badalona, hi ha un Llagostera jugant-nos la Copa del Rei, perdona, i bé, crec que màxim nivell, o sigui, estarem bé i estarem mentalitzats per dissabte, per dimecres i per el que faci falta. Tot i que has fet bastants canvis respecte a l'altre dia, en què creus que l'equip ha millorat o ha tingut un punt més d'intensitat? Potser en defensa? L'altre dia, la segona part, vam estar també molt bé. No vam tenir potser la sort que potser hem tingut avui, que tampoc dic que l'hem tingut, perquè també hem fet un pal i també hem tingut alguna ocasió de gol. Res, o sigui, són dos partits totalment diferents. L'altre dia feia moltíssima calor. El que està clar que avui ens hem posicionat una miqueta diferents en el camp, hem sortit una miqueta més ofensivament perquè hem jugat amb un pivot defensiu que era en Tito, perquè en Pitu és un tio de creació, que estava allà al costat,
hem jugat amb 2 bandes de nivell, nosaltres, Pere Tarradellas, en Marc Serramitxa, que donen molt de joc per dintre, que donen molta possessió de pilota, i a dalt doncs han estat molt bé, tant en Nico com en Dani Benomà han fet un esforç molt gran, o sigui, cada partit és diferent, molt bé l'altre dia, excepte el resultat, molt bé avui, i esperem estar molt bé el dissabte.